L'equip directiu de l'escola Andreu Castells ha emès un comunicat en què explica que des de fa dos cursos es troba en un procés de renovació pedagògica avalat pels nous currículums i que gràcies als professionals que es van incorporar en aquell moment es va poder tirar endavant allò que venien repensant des de feia algun temps, recolzats per Inspecció Educativa i pel Departament d'Educació. El centre d'alta complexitat ha volgut fer arribar aquest missatge d'ençà que algunes famílies hagin denunciat el nivell educatiu de l'escola i la manca de projecte pedagògic. L'equip directiu i el de mestres defensen que sempre han tingut una actitud d'escolta, diàleg i aprenentatge i que han explicat el projecte i la forma de treballar ampliant les vies de comunicació per donar resposta a les necessitats quan anaven arribant, tot i que són conscients que possiblement no s'hagi fet de la manera més encertada. Per aquest motiu volen posar els mitjans que calguin per millorar l'entesa. Des del centre estan disposats a continuar explicant el projecte educatiu i el desenvolupament del dia a dia dels infants a l'escola, explicant que el projecte és encara jove, en procés de millora i de consolidació, i que per això és massa aviat per valorar resultats. Són conscients que actualment hi ha una situació de distanciament entre algunes famílies i l'escola, però la postura de l'equip directiu és la del diàleg i la de construir plegats. Per això demanen més temps per adaptar-se a les noves línies de treball, perquè així l'objectiu pugui ser comú, el del benestar i aprenentatge de tots els infants de l'escola Andreu Castells.